Ser professora és tenir en compte la persona que tenim davant, entendre-la, donar, però a la mateixa vegada rebre, saber acceptar opinions i crítiques. És com una relació de doble direcció. Hola, em dic Sara Sánchez, soc estudiant del màster de professorat d'anglès a la UPF de Poblenou. Hi ha dues coses de docència que m'agraden molt. La primera és que quan expliques alguna cosa és quan realment l'entens. I, per altra banda, la capacitat de relacionar la meva formació, que jo soc farmacèutic, amb el que seria la docència i crear futurs professionals per treballar a una farmàcia és algo que a mi m'encanta. Soc l'Eric Menéndez Roca, vaig acabar el màster de professor aquí a la Pompeu fa 3 anys i des d'aleshores que estic treballant de tutor a un institut. El màster a mi m'ha servit per donar-me un toc de realitat amb l'aula. Totes les eines que et donen et capaciten per tal que tu puguis desenvolupar la teva feina de la millor manera possible. Et prepara per ser professor, que és al final l'objectiu. El meu nom és Joan Figueres Bello, soc professor de català i d'anglès i vaig fer el màster de professorat de l'UPF. Ser professor a vegades un pensa que és molt fàcil, que és qüestió de posar-se davant de la classe i donar l'assignatura i ja està. Però és molt complicat i aleshores un necessita com unes pautes per fer-ho i per aquest motiu s'ha de fer aquest màster. Jo el que vaig acabar més content del màster, sense cap mena de dubte, és dels professors i les professores que ens van acompanyar durant el camí. Jo crec que els professors han sigut bàsics, perquè tots són un exemple dels professors que volem ser nosaltres. Les classes són dinàmiques, hi ha molta comunicació, estem aprenent molt amb ells, amb els exemples que ens donen a nosaltres i amb les classes que ens donen. Les pràctiques són clau. La teoria és molt maca i hi ha de ser, però és que al final el que acabarà donant aquella realitat tangible i present és l'aula. Hi havia una primera fase que era observacional, en el qual el tutor donava la classe i tu simplement estaves a l'aula i ajudaves a fer una miqueta de gestió d'aula. I després hi havia una part més pràctica, on tu et preparaves unes unitats didàctiques i eres tu el que sí que donava aquesta classe i ara el tutor el que t'observava i després et donava aquest feedback. Vaig començar a fer unes pràctiques a un institut i no havia acabat ja les pràctiques, que ja tenia un contracte amb un altre institut i vaig saltar realment des que vaig acabar no he parat i sempre he tingut feina i no em puc queixar gens. Ser professor vol dir ajudar-se i col·laborar, és a dir, tenir en compte l'altre, no? No només a nosaltres mateixos, sinó també l'altre. El professor ha de ser aquest guia, no? És que no és la matèria en si, és qui tens a l'aula, qui és el que t'està ensenyant aquells coneixements, però també, sobretot, amb aquest dir, vinga, nano, som-hi, anem-hi, amb aquesta motivació. L'educació passa per una reforma, ja no es centra tant en t'he de donar uns continguts i tu els has d'aprendre, sinó tu has de ser responsable del teu coneixement i has de ser capaç d'adquirir aquests conceptes i jo el que faré és donar-te les eines perquè tu puguis arribar-hi. No vull que em vegin com la professora que no es pot parlar amb ella ni li podem preguntar o li tenim por, però a la vegada vull ser aquella persona que sàpiga transmetre bé els coneixements. No vull ser una professora que deixi una miqueta de petjada, no? Al seu cor o al seu cervell, sobretot.